Anem per feina avui, Anem per feina, que ja tens aquí en Jordi Ventura, que avui, per sort, no ens porta res de menjar. No, perquè avui ja n'han portat. Clar. Venir aquí i llavors tampoc tracta d'embafar la gent. Ja han portat els croissants de xocolata comprimida i unes magnífiques catànies, també. Tot xocolata, eh? Oh. Sort que ja han passat la pubertat i no ens sortiran grans, que si no demà serien, vaja, els reis de l'acné juvenil. Festival. Avui, la vella Quaresma. Home, fantàstic. Atenció. Què ha passat? Què ha passat? Ara li explico jo què ha passat amb la vella Quaresma. Aquesta senyora, cada cop que la sento, em fa un salt al cor, eh? Sí, de veritat, és com si de veritat. una desgràcia. De veritat, és que ja la frase que ve darrere de què ha passat Sí. és horrorosa sempre. Atenció perquè he Hi ha intentat... tants vehicles implicats? Sí, i gent. He intentat embarcar el tema monstres... No, moto, he dit gent, no monstres. He intentat embarcar el tema monstres, ara sí, però aquesta setmana hem de parlar de la vella Quaresma. Quim. Descripció policial per si de cas algú acaba de néixer. Aspecte de vella de 90 anys, roba d'anciana mallorquina i 7 cames. De Me moment... llamo Virtudes. No. No. Es diu Quaresma. Es diu Quaresma. I de moment, amb aquesta descripció, podria ser un gormiti. Afegim-hi que fa olor a bacallà sec. Podria tractar-se... Llavors ja no pot ser. Solamente lo he comido igual en Cervera. Hauria de ser gormiti de agua o Sara Montiel. Però el cas és que fa olor a bacallà perquè, com ens la pinten, és que porta un bacallà a cada mà. Algunes versions li col·loquen un bacallà en una mà i una paella a l'altra. No ens barallarem. No, ara no és... A veure, 2 bacallars, un bacallà i una paella... És igual, la qüestió és que porta un bacallà. Fa prou pudor per espantar mig veïnat, un En bacallà el sec. joc de piedra, bacalao, paella, crec que paella guanya el bacallà. Per tant, Segur. és més poderosa amb bacallà i paella que amb bacallà. Val? Molt bé. Per què serveix aquesta vella? Doncs mira, les escoles la retallen, la pengen a la paret i li arrenquen una cama cada dia de la setmana en un acte que ens recorda el que li van fer a Serrallonga. Aplastada. Però Serrallonga només tenia 2 cames, no? Sí, aquesta en tenia 7, duraria més. Faria falta més cavalls, no? Sí. En fi, la vella Quaresma és l'enemiga del Carnestoltes, que és un monarca borratxo que es passa el dia entregat als plaers de la carn. Res a veure amb la realitat. No. Aleshores, hi ha un combat horrible entre els dos, rotllo Freezer-Goku, però Sí. en comptes de tirar boles d'energia pels palmells de les mans, es surren a cops de bacallà. Ara sí que m'has cardat. Imagini's. I guanya el qui el porta més sec, suposo. Clar, guanya Clar. qui té el bacallà més sec guanya. Clar. Lo matamos, Això, lo vemos. això Sí, també sí. ha passat al backstage de la Nòria. Total. Entre en Sopena i en Rodríguez, no? Total, que la Quaresma guanya, mata el Carnestoltes, perquè el Carnestoltes no té cap arma per defensar-se. No, i a més va borratxo. A més, va borratxo, que d'un any per l'altre podria prendre la lliçó i portar una retallada al maleter del cotxe. Però la hierba nunca perquè muere. tu una vella de 7 cames la veus venir, eh? Ah, home, si la veus venir. I a més, fa allò de... Deu caminar fent aquell soroll, Ah, el no? soroll dels picapiedra. El soroll dels picapiedra i el soroll que posen a l'APM en aquell senyor quan balla, també. Jo ja el recordo més per això. Ah, un altre que m'he deixat, ja sóc com un iaio, ara m'he recordat. Ara, Quim, ahir, ara. per culpa de la gala del català de Sí, l'any senyor, dels nassos, ens Sí, vam senyor. quedar sense APM. Sí, senyor. Veus? Mira, la vella Quaresma. La vella Quaresma. Total, que la Quaresma guanya. I què és el primer que fa? Doncs anar pel carrer instaurant una monarquia de terror obligant els nens a menjar bacallà a la llauna. Quin càstig tan horrorós, no? Home, sí. Una ¿Qué vella, coño quieres? una vella entranyable t'obliga a menjar una delícia de la cuina. Las nugas de pollo. No, nugues de no, pollo no. bacallà a la llauna, que és boníssim. Home, és exquisit. I més si te'l fa una anciana de 9 milions d'anys. Que a més deu tenir una Una experiència, experiència la mà terrible, trencada. te'l deus fer esferificat, ja. Segur. Recordem que aquesta tradició és relativament moderna després que s'expliqués això durant la postguerra i cada cop que els nens famèlics veien una iaia amb una paella pel carrer, se li tiraven a sobre i l'obligaven a cuinar. Més d'una iaia la va palmar per culpa d'aquesta història. Com sempre, Tabaco tierra. Catalunya, poble quillo, país de misèria.